Xuclis. És una llar on les famílies de nens que pateixen càncer poden acompanyar els seus fills en tot el procés del tractament. El criteri per acollir a famílies en aquesta casa és que siguin famílies desplaçades, que venen d'altres llocs de fora de regió sanitària de Barcelona a la ciutat de Barcelona perquè els seus fills necessiten rebre un tractament oncològic. És el cas de la Maria, que fa unes setmanes va haver de desplaçar-se des de Lleida per venir a l'Hospital de la Vall d'Hebron. La seva filla acaba de rebre un trasplantament de medul·la i continua ingressada. Mentrestant, ella pot venir aquí a descansar. Jo dormo amb ella, llavors pel matí, després que passen els metges i tot això, doncs vinc cap aquí i faig el dinar, descanso una mica, estudio, i llavors quan allà a la tarda, a les 5 o les 6 de la tarda, jo me'n torno cap a l'hospital amb ella i ja me quedo fins al dia següent. A banda d'oferir un espai de descans per a les famílies, AFANOC també els dona suport psicosocial. A la mateixa casa, un equip de psicòlogues i treballadores socials els assessora sobre els recursos als que es poden acollir tant els pacients amb càncer com els seus pares. Realment les famílies estan molt angoixades perquè, a part de la malaltia del fill, es troben en una situació de desplaçament, una situació de problema en la feina perquè un dels dos té que deixar de treballar, el nen no pot anar al col·le i tots aquests problemes estan resolts. Hi ha recursos que resolen aquests problemes. Per exemple, el nen no pot anar al col·le, però sí que existeix la figura del professor, de la mestra hospitalària a l'hospital i del professor a domicili a casa quan durant més d'un mes el nen no pot anar al col·le. Per exemple, a nivell de feina dels pares hi ha una prestació econòmica que suposa una reducció de jornada per un dels dos i la mútua vinculada en l'empresa li paga un subsidi. La Diputació de Barcelona va cedir aquests terrenys pròxims a la Vall d'Hebron, on ara s'alça la Casa dels Xuclis. I gràcies a l'aportació econòmica de diverses empreses privades i entitats, aquest projecte s'ha convertit en una realitat des del passat mes de setembre. Tot i que encara no funciona a ple rendiment, ja dona servei a una desena de famílies. Esperem poder oferir uns serveis que ara per ara encara no es poden dur a terme precisament perquè hi ha poques famílies i això és nou per nosaltres, és nou per ells i estem tots com en rodatge. Sí que hi ha un projecte d'activitats fet perquè es pugui portar a terme de cara a les famílies, als nens, activitats lúdico-educatives pels nens, pels seus germans, pels pares també. No nos esperábamos esta acogida ni esta casa tan especial, ¿vale? En principio nosotros venimos aquí a hacer una biopsia, a ver lo que saldrá. No sabemos si tenemos que quedarnos más tiempo, si no, pero bueno, la casa no se toma tan bien porque preferible estar cerquita de casa y más familia y todo, pero aquí es que se está de maravilla, vamos, en esta acogida. És normal, és una casa preciosa, és una casa molt maca, on ningú hi voldríem estar. Aquí ens ha sortit una casa que és com un hotel de 5 estrelles, però realment és el que volíem, busquem això, un entorn amable, un entorn diàfan, un entorn on et puguis sentir-te bé, on puguis desconnectar realment del context hospitalari i pensem que això, a l'hora de la veritat, es reverteix amb el nen, que ell també ho rep, per tant, afavoreix que pugui tenir en el seu procés de curació de manera positiva. La veritat és que s'impliquen un munt amb les famílies, a més hi ha un munt de caliu, són tot gent supermaca, que tenen un munt de suport, se preocupen un munt per tu. Vull dir, si necessites qualsevol cosa, jo la veritat és que estic superagraïda per aquest regal, perquè per mi és com un regal. Després del cop fort, de la notícia que te donen i tot el que passes, la veritat és que venir aquí és com, no sé, veure la llum de nou. Com cada setmana, és moment de respondre les preguntes que ens feu arribar des del carrer. Avui hem recollit les vostres preocupacions pel que fa a la pell, i és que l'hivern és època d'esports de neu i a l'alta muntanya també ens afecta el sol.
És necessari utilitzar crema solar encara que no faci sol? A la neu, com a la platja, s'ha d'utilitzar crema solar encara que no faci sol, perquè a través dels núvols també passen la radiació lumínica, per tant has de protegir igual. Quants cops he de posar-me crema durant la jornada d'esquí? No, de fet s'ha de posar per terme mig cada 2 o 3 hores, cada 3 o 4 hores. Són filtres químics, normalment es va absorbint. Això vol dir que fan química amb la pell. Una cosa important, que la gent no recorda, és que el filtre s'ha de posar un rato abans de l'exposició, tant si és a la platja com a la neu, no al moment que arribes, sinó 15 o 20 minuts abans, perquè els filtres químics, fan química amb la pell. I llavors el resultat d'aquesta química amb la pell és el que protegeix. Els infants han d'utilitzar algun tipus de protecció especial per la neu? Als infants s'aconsella sobretot filtres físics. Són filtres que són... Filtre físic vol dir que és pantalla total, són aquests que es veuen, que no desapareixen a l'aplicar-lo. És molt important amb els infants recordar-ho sempre, ho recordem els dermatòlegs, que el pitjor són evitar les cremades. Les cremades solars a la infància poden provocar càncer de pell quan són grans aquelles persones. Doncs amb això acabem el que és ja el Batega número 56. Només en queda un, que serà l'últim programa que fem des de Televisió de l'Hospitalet per la xarxa de televisions locals. Serà la setmana que ve, a la mateixa hora, i serà un programa dedicat al sistema sanitari. Veurem com queda el panorama de Catalunya després de les retallades. Us hi esperem. Moltes gràcies.